Avui us porto un llibre meu, Un tresor amagat, publicat per Coma Negra. El podeu trobar també a la mateixa editorial en castellà, Un tesoro escondido. Té un disseny delicat, una edició molt acurada. Jo crec que el text no és delicat, però sí que és suggerent i divertit, crec. Quan en Joan Sala, el director de Coma Negra, em va demanar que escrivís alguna cosa per la seva col·lecció de narrativa amb emocions, de seguida se'm va ocórrer què podia escriure i com ho podia escriure. No arriba a 7 dies de la vida d'una periodista que té parella, que té un fill petit, té una mare gran, una professió que l'apassiona, és una dona potent, una dona segura, però un dia hi ha un comentari que li fa perdre peu, que li fa perdre seguretat. I és la història de com recuperar aquesta llum interior que tots i totes portem a dins nostre. De fet, el títol, Un tresor amagat, vol dir això, la força interior que tots i totes tenim a dins de nosaltres. M'agradaria molt que si el llegiu em dieu què en penseu. Gràcies.